Livenson. Roger, Bejur. Estava gravant. Estic practicant jo ja. No moguis la càmera, no moguis la càmera. Ja ho t'he guio, no moguis la càmera. Joder, no. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Ei, bones a tots, benvinguts a un nou vídeo del racó d'en Quico. Ei, bona a tots, benvinguts a un nou vídeo del racó d'en Quico. Aquí estem, el meu cosí. Vale, aquí tenim un repte. L'he tret d'uns canals que fan vídeos en castellà. Sí, bueno, perquè és un challenge i el challenge els fa tothom, però jo ho faig en català. El repte consisteix, no sé quin títol té, ja m'inventaré alguna cosa, ja ho miraré. És una aplicació de smartphone. Vale. Gé, sisplau, explica com funciona la ditxa aplicació. Bueno, és una aplicació que es grava la veu i després la diu invertida i llavors amb això ja pots inventar-te el que vulguis. Pots intentar dir a l'altre que ho repeteixi, no sé, es poden inventar més coses. I ja està, així que comencem. Vinga, fot-li, anem fent una frase cadascú. Començo jo. Ho has sentit? Què? Ho has sentit? No. Ui, dali, Vale. Tens 3 cops, ja Què dius? Què dius? Vale, doncs calla't la boca, sisplau. Necessito concentrar-me. Sisplau, calla, Vale. No, para, tio. Ui, dalirunna. Què diu? Ara tens una oportunitat per saber què diu. Vaig parlant però encara no et diré. Quan digui que és la definitiva t'ho diré, vale? Diu... El Uri no la diu. És aquesta la teva resposta definitiva? No, l'Uri la diu, no, és que... Tu, tio, jo què sé, loco, tio. L'Uri no la diu. Angorila, tio. Ah, tio. Angorila, tio. Ja, Uri, veiem aquestes parts d'espera, tio. No, els vaig a treure. Ai, després. Et queda un intent, portes 2. Últim intent, Calla, tio. Vale. Haruram Langurus. Ah, la teva és que seràs molt bé, Subnormal, madura. No. Vale, joder. 1-0, fresca. Vale, 1-0 va guanyar el Ruth. Oh, me l'han No me'l facis molt xunga, que vaig perdent, tio, soc O content. van amb anglès o amb... No, tio, no, fes-me una fàcil, cabron. Ai, que tiro la càmera. Sayonara, baby. Condemol. Tinc 3 intents. 3. No em desconcerts. Oh! Sembla japonès, això! Va. És en català o no? Sí. Ah, no és en castellà, perdó. Pista. Sembla japonès. Ui. No, tio, les faig fatal, és que me les fa tope de complicades. Jo l'he vocalitzat tope de quan te l'he Jo aquesta gravat. l'he Subnormal madura. Jo he fet així, tio. Ets un puto, tio. Vale, el primer pas, al principi s'assembla. Dóna'm una pista. Vale, et donaré una pista molt bona que si saps... Aviam. És una frase que fa la olla i que costa de dir. És una frase que fa la olla i que Jo costa... soc mig dislèxic. Això és una pista. Sí. Doctor, ¿no? Doctor. Merda, ja la... ¡Anúlemelo! ¡Sí! Doctor, anúlemelo. Doctor, anúlemelo. Doctor, anúlemelo. Doctora, no me... I a sobre A ver, he dit això en el vídeo. Doctora, no me lo... Doctora, no me... Anúlemelo. A poc a poc... Doctor, anúlemelo. Doctora, anúlemelo. Doctora, anúlemelo. Suda, tio. Però t'he dit malament la mostra, saps? Vale. Pues ja ens anem 1 a 1. M'he I ara em toca la meva ronda. Oggi. Ai, un nen d'ara, bugul.
Ahinolmen Haribib. No. Hingonnen Harabildu. Ahinolmen Harabildu. Sembla algo? No, o sigui, és que no té sentit, tio, la frase, saps? Tu, tio. Són... A veure, és que... És que l'has fet fatal, tio, has posat una U allà. Et joderà el moren... Lidu. No. Jo què sé, tio. Lubricadament lubricat. Lubricadament lubricat. Acabarem aquest vídeo! Acabarem aquest vídeo! Si us han agradat aquests tipus de vídeos, si voleu que fem més i més... Proves fresques. Proves, clar, és que, tio, el que hauria molat, per exemple, hauria sigut, copiat també, un plat de nata i cada cop que algú falla o no l'encerta li fots un plat de nata a la cara, tio. Això s'ha de fer, tio. És que veieu, aquest no té ous, no hi huevos. Si li doneu molts likes, sí que hi haurà huevos. Demana una quantitat de likes, Demano... però pensa que més o menys? la mitjana està en 30, algun cop ha arribat a 40, vaig demanar 50 i s'ha quedat a 43. Pues demano 50. No demanis 50, no, 50 no arriba, Demano tio. 50. No demanis 50. 50 no arriba, tio. Sí. Què demanes? 50. Final. Bueno, demanem 50 likes, però sincerament jo amb els likes que tinc ja estic content i vaig demanar 50 likes l'últim cop i no vam arribar, o sigui que si no arribem no passa res. Però bueno, aquí estan, 50 likes. Pots comentar el que vulguis, comparteix-ho, pots donar una campaneta que posa al costat de subscriure. Tu has fet això? Sí. Sí, no? Li vaig dir, oi que és útil? Sí, Què et passa, tu? Quan cada cop que penso un vídeo el penga. Venga, allà, el primer, Raconchico, venga, first comment, lol, com el Joan, el Xobrofa. Això, i ens de compareta i te ho pongues 2000. Avui és el seu cumple, felicitats, el dia que estem gravant, ara és el seu cumple. Felicitats. Quan ho vegis, és el teu cumple. Nen. Va, i adeu, un petó a la càmera, que vagi bé.